Hola, molt bones. Aquest vídeo és per explicar-vos la convocatòria d'ajuts a la ramaderia extensiva per a la prevenció d'incendis mitjançant pasturatge en finques de titularitat pública. I és que, a través del Programa de Desenvolupament Rural, s'ha obert la convocatòria per al manteniment d'àrees de baixa càrrega de combustible, estratègiques i complementàries per a la prevenció d'incendis mitjançant pasturatge. Per poder accedir a l'ajut, cal ser titular d'una explotació ramadera inscrit en el registre d'explotacions ramaderes i constar en sistema productiu extensiu o realitzar l'aprofitament de pastures de forma extensiva. També caldrà que les finques on es realitza el pasturatge estiguin indicades en el mapa de manteniment de les àrees de baixa càrrega de combustible mitjançant pasturatge, ja sigui com àrees estratègiques o complementàries. Àrees que podeu consultar a l'Instamaps que el Departament facilita en forma de visor interactiu, on podeu veure les àrees estratègiques en color blau i complementàries en color groc. En relació a la quantia màxima de l'ajut, a la qual es pot arribar en funció de la necessitat de closes mòbils, aportació d'aliment complementari i disponibilitat d'aigua pel ramat, es diferencien dos imports en funció de si l'àrea està definida com estratègica, on aquesta ascendirà a 330 euros més 154 euros per hectàrea, i en el cas de les àrees complementàries, fins a 330 euros més 77 euros per hectàrea. Per la qual cosa, és important que reviseu el mapa per confirmar que ja realitzeu pasturatge en aquestes àrees i, en el cas d'haver d'anar intencionadament, valorar si us compensa. Finalment, indicar-vos que la sol·licitud ha de ser presentada per mitjans telemàtics, com a màxim fins al dia 4 d'octubre de 2023, tenint de límit el 20 de setembre de 2024 per realitzar les actuacions. Si teniu qualsevol dubte en relació a aquest ajut, podeu contactar amb les nostres oficines de Llarg. Gràcies.